Hola, Anna, com estàs? Hola, molt bé, molt bé. Perdona, que sembla que et dono l'esquena si et miro tu i que els dono l'esquena quan et miro tu, però en realitat tinc la càmera allà i la pantalla aquí. Tranquil, tranquil. Gràcies, perquè a més sé que fas un esforç avui perquè tens la gola una mica presa. Anava a dir que com jo també estic una mica igual que tu amb el fred, si algú del públic de l'audiència em vol ajudar al final de la sessió, podem obrir una o dues preguntes, però jo crec que escoltar una persona com l'Anna i poder-li preguntar directament és un luxe. Ja ho fa molta gent a través de Twitter i de diferents llocs, però segur que també ho voldran fer en directe. Deia, provocant una mica, Anna, que d'alguna manera, tot i que vas estudiar en un lloc que et costava 3 euros l'any, estàs en un dels llocs més alts del univers directiu de Silicon Valley. Avui ja no és important si has estudiat a Harvard o a Yale, o ara ja tornem a estar en una època una mica elitista? Ostres, quina pregunta, és molt difícil. I a més, vaig dir això dels 3 euros, no me'n recordo quan vaig pagar, però vàrem pagar molt poc. Jo me'n recordo que llavors em semblava molt cèntims, però quan ho comparo i veig el que pago per als meus fills... Sí, és bé, la gent que surt de Stanford o de Yale o de Harvard o de MIT, a mi m'agrada molt MIT a Boston, evidentment quan surten tenen feines, no? Tenen feines que els esperen a Pricewaterhouse o altres empreses, els volen de consultoria, els maten durant 3 o 4 anys i se'ls queden, no? Els hi agafen pisos. No sé, hi ha una part molt i molt elitista, hi ha una part molt normal també, jo tinc un dels meus fills, està en un college que és com un grau inferior, no sé com es diria, com un professional o FP, que es deia quan jo vivia aquí, sí. Tinc una filla que està estudiant cardiologia, vull dir, tinc de tot jo, i ho he vist, no? Depèn de la universitat. Si n'hi ha que són molt elitistes, però t'he de dir que el meu fill que està fent formació professional ha trobat feina cada estiu, no? I els altres estan competint, imagina't, no? Amb altres cardiòlegs, etc. Però tu, si a vegades, bueno, l'altre dia quan preparava una mica l'entrevista pensava, ets de les que et preguntes on t'estaries si en comptes d'en 20 i pico anys haver-te'n anat als Estats Units t'haguessis quedat a casa nostra? No m'he preguntat mai, perquè és... Jo, no sé, vaig venir i no sabia que venia aquí a fer-me una top. No, venia perquè havia estudiat filologia i volia viatjar i no... La veritat és que no tenia una cosa planificada. El que he entès més... Ara tinc 53 anys, no? El que he entès més ara fa 10 anys, els últims 10 anys, que volia picar més fort... És que sí, llavors sí que ja volia anar més endalt, no? Perquè veia que era possible i també tenia gent al meu voltant que m'animava moltíssim, no? Això de tenir mentors o sponsors, i m'agrada molt estudiar, sempre he estat estudiant molt i mirar quina tecnologia m'agradaria treballar i evidentment a vegades quan ets a dalt de les empreses no la toques, la tecnologia, estàs més preocupat per l'empresa, no? Si la gent està bé, si els ingressos estan vinguent, a quins països passarem. Hi ha tantes i tantes coses a dins de l'orquestra de portar una empresa de mils i mils de persones que fan 7.000 milions de dòlars l'any, no? O sigui, vaig passar de preocupar-me del producte a preocupar-me de l'empresa i de la gent que està dins de l'empresa. No, t'ho preguntava perquè moltes vegades veiem gent a Catalunya, a Espanya o a molts llocs i diem, home, aquesta persona als Estats Units estaria ja patant-ho, muntada o el que fos, no? Però en qualsevol cas, tu sempre parles de la manera com a tu t'ha costat arribar fins a dalt de tot amb molta feina, amb passant-te molts gripaus també pel fet de ser dona, i ara en parlarem també, però parlant de la dificultat del lideratge a partir de certs segments, més enllà del que t'ensenyen aquest Harvard o aquest Yale o aquesta Universitat de Barcelona, quins elements creus, i entenent una mica la diferència dels Estats Units respecte al que veiem aquí a casa nostra, que és clau conèixer o controlar bé o dominar bé per liderar en els nivells en els que tu estàs? Primer, saber parlar bé, saber dir les coses de manera molt curtes, és molt difícil. Tenir respostes, no queixar-se,
Queixar-se no serveix gaire. Si et queixes, s'ha de fer d'una manera que, ei, estic observant que tenim un problema aquí i aquí hi ha unes solucions, o sigui, anar molt i molt ben preparat. Saber quines coses no ets bo, no? Per exemple, jo he estudiat molt com dirigir juntes, com portar juntes directives de les empreses, perquè no ho sabia fer bé. He estudiat com parlar amb els CEOs, he estudiat moltíssima enginyeria. O sigui, t'has d'anar preparant, no et pots quedar amb el que vas fer a la universitat, no? És un esforç d'anar aprenent constantment, però cada any. I escolta una cosa, tu ets filòloga, tu vas estudiar filologia, vull dir que estàs la dona més influent tecnològicament parlant i tot el que has fet en ETAP, ara Procore, però per què sembla que cada cop hi ha més demanda també a Silicon Valley, però en tot el sector tecnològic o a nivell d'estartups i a més de perfils humanístics? Bé, jo vaig estudiar filologia fins als 21 o 22 anys, no sé, eren 5 anys, i després vaig fer un postgrau a Berlín, però després d'això vaig estudiar enginyeria. Uh-huh. Vull dir, i moltíssima estratègia, i com t'anava dient, l'any passat vaig acabar una altra carrera. Portar una empresa tecnològica no només pot ser un humanista o no només pot ser un tecnòleg, em sembla que has de entendre-ho tot, no? Perquè a dins d'aquestes empreses hi ha enginyers, hi ha gent de màrqueting, hi ha gent de recursos humans, hi ha advocats, també has d'aprendre molt les lleis, les regulacions. Vull dir, no és una cosa ni l'altra. Si a mi m'ho diu tothom, oh, ets una filòloga, sí, però els últims 30 anys que he estat aquí he passat per moltes universitats i molts cursos. I una cosa que és diferent aquí als Estats Units, per exemple, jo quan vaig entrar a Cisco, et fan estudiar, et fan passar certificats i ells mateixos t'entrenen moltíssim. Però, clar, però tu dius, tinc una mirada holística, però és veritat que quan arrenques el teu projecte o quan estàs als Estats Units comences amb aquesta mirada que ajudes algunes empreses a sortir fora, a fer una mirada sí. Enfora, i tu expliques moltes vegades que la dificultat en la internacionalització és justament com digitalitzes alguns productes, que no només és portar-los fora, és entendre la cultura de fora, és entendre que a vegades has de canviar el software, que has de canviar la privacitat, que has de canviar moltíssimes coses, no? És tot això que dius, i és moltíssims passets de com entrarà, per exemple, Oracle a dins d'Europa o Facebook a dins d'Europa. Hi ha uns equips molt grossos, no? Mirant els sistemes operatius, mirant la infraestructura global on tindran les dades dels clients, estan canviant l'interfàs del producte perquè sigui en altres idiomes, estan fent la documentació en altres idiomes. Sí, l'idioma és molt i molt important, però també el codi, perquè no tinguin problemes d'encriptació, problemes de legals o problemes d'errors de missatges, etc. És tota una organització molt forta. Les empreses que ho entenen bé, això com l'Amazon, tenen uns equips de globalització bestials, no? I llavors aquests equips de globalització es tornen tan i tan bons que canvien com es fa la globalització. Com entens Amazon, per exemple, ells mateixos estan canviant el món dels traductors. Ho canvien tot, estan canviant tot, van tan i tan ràpid i tenen tanta inversió i tants cèntims per fer innovació, és molt interessant. Em sembla molt interessant el que dius. Abans parlaves dels Estats Units i de com treballeu, de com apreneu i com ho fan empreses com Amazon. Aquest matí hem tingut moltes sessions molt interessants, hem parlat amb gent de Microsoft, hem parlat amb el Scott Francis de Porsche Digital, i ell ens parlava del magnetisme que té una ciutat com Barcelona per situar-se estratègicament aquí. Tu que estàs a l'altre costat, el que en vegem també des d'aquí, el que moltes vegades mirem com el lloc on hi passen les coses més al·lucinants, quines coses creus que realment després de tants anys hem d'aprendre del que hi passa allà o podem incorporar, diguéssim, per fer-nos millors, i quines haurien d'incorporar ells de nosaltres? És a dir, quina barreja de Catalunya i Silicon Valley ens faria imparables? Ostres, jo sempre penso això, que hauríem de tenir Catalifòrnia. Perquè a Catalunya s'hi viu més bé, hi ha més ambient social, no? Puguem anar a la universitat per 1.000 o 2.000 euros, això és impensable aquí, no?
el ritme d'innovació és el que és molt atractiu aquí, als Estats Units. Bé, al Silicon, aquí on estic jo, és... No sé, ahir vaig tenir un... Per explicar-ho d'una manera, els meus amics, quan em trobo a dinar, el diumenge, estem parlant de la innovació constant i ens estem donant idees quan dinem. Amb gent que treballa a Waymo, o a l'Amazon, o al Facebook, o a l'Apple, no? Ens estem... Per què no arregleu això? Ens estem... Així són els dinars, no? I són dinars que fem a restaurants catalans, i som tots catalans, però ens estem apretant en la innovació. Els dinars que tinc a Barcelona, o a Girona, o a Olot, són... Te'n recordes de quan eren petits, o te'n recordes... És diferent. Estem bojos per l'innovació aquí. La gent està boja per l'innovació i les dones per tenir una feina més alta. I jo parlo cada dia com puc passar de directora a senior director a vicepresident, de vicepresident a SVP, d'SVP a general manager. I la gent està molt obsessionada, que també és un ritme molt fort. Jo també veig aquí molta gent que arriba als 50 anys i estan supercremats. Bé, bueno, ja sé que a Catalunya també està... No, és igual, no? Que la gent treballa molt fort. No dic que a Catalunya no es treballi fort, però em sembla que aquí agafes trucades als caps de setmana, agafes trucades a les 6 del matí i agafes trucades a les 9 del vespre, perquè treballem amb la Índia, treballem amb Europa, treballem amb tot el món, no? No sé, és una dedicació, és com una vida diferent, eh? Clar, però vull dir, compensa. Ja entenc, però no es pot arribar al mateix vivint, perquè al final, si no, arriba un moment el que sembla que ho deixem tot per treballar, no? Aquesta és la pregunta. I per això hi ha tanta gent amb 50, 55 anys aquí que ja es jubilen, no? Es poden jubilar. Hi ha gent aquí que amb 35 anys es poden jubilar si has entrat a Apple en un moment oportú, o Tesla en un moment oportú, o les accions d'Amazon, no? Jo sempre parlo només del que veig en el Silicon Valley. Tothom està obsessionat ara en fer muntanyisme els caps de setmana, tothom fa esport, bueno, després del Covid, ara que ens han deixat sortir, no? Intentem recuperar una mica l'equilibri mental, és molt i molt important. I a dins de les empreses ens donen. Aquest divendres serà perquè ningú tingui mítings o reunions, i ens en donen, els donem de dos en dos perquè la gent sàpiga que tindrà tres dies de cap de setmana en comptes de dos dies, no? Sí, és no sé si val la pena. A mi molta gent em diu, vull venir als Estats Units, i jo dic no vinguis. O si vens, vin un any, vin a dos anys, però després torna. Però el que estava parlant, us estava escoltant, no? Que hi havia un senyor que deia els sous, no? Els sous... és com impensable, no? El sou que jo tinc aquí, no crec que el pogués tenir a Catalunya. I tot és relatiu, perquè la casa a Catalunya seria més, no costaria tant, i no sé, tampoc hauria de pagar els metges que pago ara, no? No m'agrada comparar-ho, però m'agrada que ens entenguem i que aprenguem, no? Que els americans aprenguin millor, que a Catalunya es viu molt i molt bé, i als americans els agrada molt Catalunya. I si hem d'aprendre, posats a aprendre, diguéssim, no a comparar-nos, què li diries a qualsevol empresa, o fem-ho d'una altra manera, què li diries als governants, a la gent que ho té a la mà, que cal millorar de casa nostra per atraure encara més talent? Perquè hi ha moltíssimes empreses que se situen aquí. Què cal fer per canviar això? Recursos humans. Veig que hi ha molta empresa familiar o empreses petites, o bé, les grans empreses de Catalunya són petites empreses als Estats Units, no? La comparació. Jo veig que falta una mica estimar l'empleat, no? Aquí estem molt enfocats ara a que tothom estigui molt bé. Cada trimestre hi ha una reunió només per parlar de la teva carrera, com estàs, què fas, com et va, quan et promourem o quan hi haurà la pròxima promoció.
I també per dir-los la veritat, no? De que, mira, no has fet bé això, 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 però d'una manera molt oberta i d'una manera molt com un coach, no? Com un entrenador, d'anar-los explicant, perquè si els tens, aquesta gent, els vols que siguin bons líders, no? Una cosa que jo no veig, potser, és l'inversió en recursos humans de la mateixa manera que tenim aquí als Estats Units, no? Que hi hagi carrera a dins de l'empresa. Si agafes amb una noia jove o un noi jove, per què es quedaran amb tu? Ara tenen aquesta feina, però l'any que ve potser han de tenir aquesta, l'altre han de tenir aquesta, l'altre han de tenir aquesta, i això vol dir que els hi pagaràs perquè es vagin entrenant ells mateixos, portarà gent que us expliquin com funcionen les coses, i no els deixaràs tirats a que es vagin a fer un altre postgrau ells, no? Això, aquí als Estats Units, jo a vegades he estudiat i l'empresa m'ha tornat els cèntims, no? Si he passat l'examen, m'ha tornat els cèntims. Això em recorda una anècdota personal amb un viatge a Dublín, amb un amic que dirigia una de les àrees de Twitter. Estàvem xerrant amb una espècie de redacció amb diferents companys seus i truquen per telèfon, l'agafa ell i para un moment i em diu, perdona, i li diu un dels seus companys per tu de Facebook. I llavors jo li dic, què vol dir això? I em diu, no, un recruiter de Facebook que lo quiere fitxar. I dic, però un moment, si et truca tu i tu li passes al teu col·lega, vull dir, això a Espanya seria com per matar-se. Sí, no, no, cada setmana, cada setmana em truquen de Facebook, de diferents llocs. I és així. És així. No tothom, però, i no cada setmana, però sí cada mes passa. Ah. Estaries interessat, voldries... El mercat és molt, bull molt aquí, i la gent canvia, i de fet s'ha de canviar, perquè jo no estaria on estaria si m'hagués quedat a Cisco, no? Cada empresa que he canviat va ser per tenir una visió diferent del que feien a dins d'aquestes empreses tecnològiques. Jo he passat per equips d'estratègia, la majoria dels anys equips d'enginyeria, però m'he posat a màrqueting, estratègia, equips de contingut digital, perquè jo, a mi m'agrada estar dalt de tot, i per estar dalt de tot ho has d'entendre. No sé, em sembla que ho he d'entendre bastant tot. No m'agrada estar dalt de tot sense haver passat per les feines que fa la gent del meu equip. Clar, però tu dius, aquí tot bull molt. Abans teníem una altra de les xerrades, que era el director general de Not Worldwide, que havia estat 8 anys a Booking, dirigint des de les millors posicions, que va saltar aquesta altra empresa, i ens deia les velocitats del que passa al nostre món i el que passa, en aquest cas, a Àsia. És al·lucinant, el que aquí fem en 3 mesos ahir ho fan en un, el que fem en una setmana ho fan en 2 dies. Tot bull molt, com tu dius, però tenint en compte que aquí ens escolta molta gent que ha tirat endavant projectes i són emprenedors, com gestiones d'una forma intel·ligent un projecte d'una forma sostenible però que alhora no t'avancin per la dreta? Perquè moltes vegades el primer que s'intenta és agafar molta velocitat. Ostres, em preguntes unes preguntes... Les he buscat difícils. Les heu estat difícils per tu perquè en saps més que nosaltres. No. Aquí jo ho veig, perquè treballo amb empreses catalanes i estic en cercles catalans que no ho entenc com és que tardem tant a fer les coses. No? Jo, per exemple, un projecte que vaig dir jo al setembre ja estaré, encara hi estem, i no veig com acabarà. No? La gent és molt i molt sèria aquí, hi ha moltíssima competició. Cada dia el meu cap em diu, Anna, cada dia és com si convencessis l'empresa. Uh-huh. Imagina't, això és el que volen que jo pensi. Bueno, però és interessant, és una bona manera això de veure-ho. Això és el que he de passar avui, ens passaran per la dreta, no? És això. Nosaltres tenim molts equips de recerca, tenim equips d'intel·ligència de competició i hi ha uns canals, no? Fem servir Slack, sí. I bueno, aquests canals de Slack, o sigui, e-mails ja no en fem quasi, ja no hi ha e-mail per nosaltres. És tot Slack, això ha passat, i està tot agrupat en temes, no? Si vols veure què ha passat a la plataforma o l'equip d'enginyeria o l'equip de legal, vas en aquell Slack i veus el que està passant. I la gent ni contesta i posa un emoticon, no? De up, thumbs down. És el ritme és bestial. No és allò de
hola, com estàs? Gràcies per tu email, espero que estés bien. Tot això ja no es fa, no es fa. I sembla... És com un enteniment que tenim a dins de l'empresa que hem d'anar molt i molt ràpids i hem de ser millors que la competència. No? I quan entres, penses, ostres, aquesta gent també es podria baixar una mica el ritme i dir bon dia, no? Però és no sé, jo a vegades penso que he arribat on estic perquè els hi dic bon dia. Vaig calmar una mica, no? I porto aquest tarannà mediterrani o garrotxí de com esteu, què feu, com ha anat el cap de setmana. Hi ha molta gent que entra preparada a dir-me ja el que faran la setmana i li dic, espera't 10 minuts. No? Jo crec que cada cop ens passa més a casa nostra, que obrim un WhatsApp al matí i li dius algú, hauríem de no sé què, i et diu bon dia, i dius, perdona, bon dia. Això ens comença a passar. I confirmo el que dius de l'Slack, perquè aquests dies que ens hem enviat algun mail amb l'Anna, i estàvem ens creuàvem mails amb l'Anna i la Mar, era tot un thanks, perfecte, això va bé. Vull dir, tot molt missatges, molt curts, molt ràpids, que ja, no semblava un email. Jo pensava, hosti, deu anar enfeinadíssima. No, efectivament, és el ritme. I a més, jo no ho escric. M'ho escriu al Google. Clar, ja directament... És que ho tinc codificat perquè Google em contesti. Sí, sí. Jo m'ho llegeixo. És que m'he de llegir, no sé, 1000 emails al dia, no?, per dir-te una cosa. I estem entrenats així, no?, vale, cap aquí, cap allà, o passar-ho a algú que ho mirés una altra persona. I jo, i moltes vegades ho penso, es deuen pensar que sóc una mala educada de l'Everest, no? Però ara ens fas entendre, els que som d'aquí, diguéssim, quan Google et proposa i comences a escriure sí, perfecte, penses, home, hòstia, una mica ranci, fem una mica més llarg i tu poses sí, em sembla perfecte, ho farem així i tot allò. Clar, tu li dones a la primera i segueixes amb el seu email, cosa que té sentit. Hi ha dies de tot, eh? Hi ha dies que tinc més temps, hi ha dies que estic malalta. Avui estic malalta, per exemple, no? Però no em volia passar això. No sé, hi ha dies que tens més temps... No, però la velocitat... És la velocitat que tu parlaves i que és així. Escolta, ara li començo a demanar a la gent que comenci a pensar-se qui et vol fer alguna pregunta. Bé, ens queden 7-8 minuts per acabar la sessió, 5 en realitat, però sempre dic una mica més per veure si em deixen. Abans deia que el teu paper ha estat molt complicat per tota la feina. Tu parlaves d'aquesta part final de la piràmide, de com creixes amb tota la part de management fins a dalt de tot, però clar, en el cas de ser una dona, 2% de les dones arriben als nivells directius a Silicon Valley, amb intel·ligència artificial ja no parlem perquè hi ha entre un 10 i un 15% de les dones que ocupen llocs de programació d'intel·ligència artificial a Facebook o a Google, i Déu-n'hi-do, segons he llegit a vegades l'Anna, diu Déu-n'hi-do perquè aquests s'esforcen perquè hi hagin dones. Com visualitzes tu aquesta manera d'intentar guanyar una mica de terreny en el sentit de fer tot això més inclusiu i que al final hi hagi més dones? Tu has fet molta feina per això, també amb les ONGs, treballes amb moltíssimes dones arreu del món i lidereu una ONG que justament vol que la dona formi part. Explica'ns una mica com està ara mateix i com ho podem canviar. Està canviant, eh? Va superlent, però està canviant. Perquè si mires, no sé, fa 50 anys les dones no podien votar, no? Vull dir, està canviant. El que passa que és molt i molt lent. I jo miro molt les dades, vaig ser 10 anys al cap de Women in Technology aquí i al Silicon, i les dades canvien molt poc. I depèn de a dins de quina empresa, és molt diferent, no? És molt diferent treballar per Facebook que treballar pel Meetup. Al Facebook hi ha moltes més dones perquè el producte és molt més fàcil d'entendre, no? Google també. Ara et poses el Meetup o el Google Cloud o l'Amazon, Azure o AWS i les dones desapareixen, no? Aquí és on hi ha la competència real. Sí. I encara t'ho has posat més difícil, perquè has passat d'una empresa de cloud, que dius que no té tantes dones, a una empresa de construcció amb software, que ja no sé el que deu ser, però no deu haver-ne gaires de dones. N'hi ha unes miques més, però el món de la construcció sí, és molt i molt masculí, i a part que el món de la construcció no està digititzat molt poc. No? Sí. És bastant masculí, sí.
Bé, m'agradaria veure si hi ha alguna persona del públic abans de que se'ns emporti el temps aquesta sessió vol fer-te alguna pregunta directament. Aviam si veiem algú des d'aquí. Costa amb tants focus. Això és la diferència. Els americans estarien fent cua. Això és la diferència. Jo sempre dic que els catalans no ho pensem i no ho preguntem. Mira, tinc aquí un noi que està aprenent una mica d'això de les startups. Es diu Miquel Martí, potser et sona. Et vol fer alguna pregunta? Hola, Anna. Com estàs? Hola. Una pregunta és, com esteu vivint aquesta, sembla que, mutació del Silicon Valley cap a Austin, cap a Texas? És una realitat? El talent s'està fugant, les companyies estan marxant? Com a mínim des d'aquí es percep que hi ha una petita crisi o una gran crisi al Valley? Jo em sembla que és una petita crisi. Sí que hi ha gent que ha marxat a Austin, o molta gent ha marxat a Colorado, hi ha gent que marxa a Seattle, però després tornen perquè Califòrnia és més maco. No, però sí que ha marxat, sí que ha marxat moltíssim la gent perquè, bueno, a Califòrnia tenim molts de focs, no plou, tenim terratrèmols, i això és molt preocupant, el canvi climàtic, però continua sent el centre d'innovació, continua sent el número 1, a Califòrnia continua sent la tercera potència mundial per si sola, no? Això és molt fort. Sí que hi ha gent que ha marxat, però ara també està tot més distribuït, no? Jo, per exemple, al meu equip tinc líders que estan a Seattle, líders que estan a Texas, líders que estan a París, vull dir, està molt distribuïda la cosa. El fet de marxar a Texas vol dir que et baixaran el sou també, perquè no és tan prèmium, no? viure com a Califòrnia. Però sí que està passant, sí. Anna, no et robem més temps. T'agraïm especialment que ens hagis atès avui, que a més estàs malalta, partida doble. Això ens ha donat tenir-te més temps i més tranquil·la, perquè suposo que estar malalta et deixa apagar una mica les maquinetes. Gràcies de debò per haver-nos acompanyat. Per qui no la conegui, seguiu-la a Twitter, @AnnaPapayona, la trobareu, tot i que des de Califòrnia seguim mantenint el Papayona. Mil gràcies per atendre'ns i cuida't molt aquest refredat. Que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies a vosaltres, molts ànims, i no us compareu tant amb Califòrnia i més estigueu més enfocats en què s'ha d'aprendre i el següent pas. Molts ànims. Gràcies, Anna. Vinga. Que vagi molt bé. Gràcies. Adéu-siau.